Republicana i els Comuns... El president del grup parlamentari de Junts per Catalunya, Albert Batet, ha visitat Vic aquest dimarts per tal d'explicar i presentar les esmenes als pressupostos del govern català que afecten el conjunt del país i a la comarca d'Osona. Junts considera que la deriva del govern amb el pacte amb el PSC i els comuns no és el correcte pel desenvolupament econòmic, l'equilibri territorial o per avançar cap a la independència. Vam presentar una esmena a la totalitat, als pressupostos, que no era només una esmena a la totalitat concreta de les partides perquè no són uns bons pressupostos, sinó sobretot era una esmena a la totalitat política. El president Aragonès i a la deriva d'Esquerra Republicana amb el tripartit doncs, que anem veient a l'Ajuntament de Barcelona, que hem anat veient a Madrid amb reformes fiasco com la reforma del Codi Penal o que anem veient també doncs, al Parlament de Catalunya. En aquest sentit, Junts considera que els pressupostos s'allunyen de la realitat del país i per aquest motiu en proposen una modificació. Volem corregir els pressupostos del tripartit autonomista, perquè no són bons ni pels catalans ni per Catalunya. Ni donen resposta a les necessitats que en aquests moments tenim, tant en matèria fiscal, entrem en més detall, en educació, aquí ens acompanya l'Anna R, que és la nostra diputada de referència en tots els temes educatius, o en termes de salut. Ni serveixen tampoc per afrontar els principals reptes de país, com el desenvolupament econòmic, l'equilibri territorial o per avançar cap a la independència. Pel que fa a Osona, Junts ha presentat 33 esmenes que tenen referència directa a la comarca. A les comarques centrals de Catalunya, al cor de Catalunya, a Osona, a Vic, volem millorar els pressupostos del tripartit amb 33 esmenes concretes per a aquestes comarques, per fer més fàcil la vida dels ciutadans d'aquestes comarques i per generar més oportunitats per a tothom. Junts per Catalunya això ho tenim molt clar. Projectes de vida i de futur arreu del país, a totes les comarques. No es pot governar la Catalunya sencera des d'una visió centralista barcelonina que doni l'esquena al conjunt del país. Per la seva banda, Anna R. ha reivindicat la visió territorial dels pressupostos, la qual des de Junts es troba a faltar. Per nosaltres creiem doncs, que hi falta ambició i fins i tot, sobretot, aquesta visió més territorial. No? Nosaltres creiem que fer uns pressupostos s'ha d'arribar a tot arreu i per tots els sectors. I diria que, tot i que hi ha hagut una tímida puja en l'aposta doncs, al que seria doncs, per la Catalunya central, ens sembla que falta molt més. Si nosaltres volem que, i el nostre desig, no? I quan ets alcalde o alcaldessa de la teva ciutat, és el que vols doncs, donar oportunitat per a tothom, donar possibilitat de vida a tothom, que la gent i els joves se'ns quedin aquí, hi ha d'haver-hi aposta, hi ha d'haver-hi inversió i hi ha d'haver-hi doncs, aquest posicionament d'un govern i ens sembla doncs, que el que seria per la Catalunya central encara ens falta. Algunes de les esmenes que fan referència a la comarca volen posar accent en el dèficit fiscal per tal d'ampliar els pressupostos municipals i comarcals. També demanen millores en l'àmbit sanitari, com millorar la infraestructura de l'Hospital de la Santa Creu, així com ampliar els centres d'atenció primària. En quant a sostenibilitat i medi ambient, també hi posen el focus demanant una millora de la depuradora de Sora o ajudes als ens locals per la gestió de l'aigua. Pel que fa a la seguretat i a la justícia, demanen la construcció de noves comissaries a Manlleu i al Moianès, així com la construcció d'un nou Palau de Justícia a Vic per no haver de dependre de Manresa. En termes de mobilitat, demanen la millora de les infraestructures i carreteres per connectar millor les comarques centrals. I finalment, en educació i esports, la construcció de nous centres i millorar els edificis actuals, així com construir i reformar pavellons i instal·lacions esportives.